Bon dia, Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia, benvingudes i benvinguts a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona en aquest matí de dimarts, l'últim matí del mes de novembre, dimarts dia 30, després de repassar l'actualitat informativa del matí. Temps per l'entrevista, avui temps per parlar de política, per repassar l'actualitat política municipal amb Lorena de la Fuente, la portaveu del grup municipal de Ciutadans a l'Ajuntament de Tarragona. Ocupa aquest càrrec des del passat mes de maig i, de fet, és regidora de l'Ajuntament de Tarragona des d'inicis d'aquest 2021. Lorena de la Fuente, molt bon dia. Hola, bon dia. Déu-n'hi-do, quin canvi personal i quin canvi polític a Ciutadans, perquè recordem que ara fa un any en aquest programa entrevistàvem Rubén Viñuales com a portaveu del grup de Ciutadans, però les coses després han canviat tan radicalment. Viñuales va deixar el partit i se'n va anar, va fitxar pel Partit dels Socialistes. Llavors vostè va entrar de regidora a l'Ajuntament i va ser designada portaveu el mes de maig, quan Francisco Domínguez, un altre regidor de Ciutadans, renunciava a l'escó. I mentrestant, entretant, marxaven del grup, però no del consistori, altres dos són regidors. Efectivament. Déu-n'hi-do l'any. Sí. Com el definiria? Home, és un any que no tens temps per avorrir-te, és bastant intens, i els dies m'estan passant volant, la veritat. Però políticament, Ciutadans, un any després, com considera que es troba? Ah, Ciutadans continua amb el mateix projecte de ciutat per Tarragona. Tenim moltes ganes de treballar. La veritat és que, per molt que hi hagin hagut canvis, això no ens ha condicionat per a res. Seguim fent la nostra tasca. Tenim clar que hi ha molts canvis que s'han de fer a la ciutat de Tarragona, que aquest actual equip de govern està deixant molt que desitjar i hi ha molta feina per fer, amb la qual cosa tampoc tenim temps en pensar què és el que ha passat o ha deixat de passar. El passat, passat està, simplement que les persones que hi eren en el seu dia, pel motiu que siguin, han decidit deixar el partit, no passa res. Sempre hi ha gent que surt i gent que entra, i en aquest cas nosaltres estem en Ciutadans i continuem fent una bona tasca per la ciutat. Tenien quatre regidors a començar el mandat municipal, aquest és el resultat que li van donar els ciutadans a les urnes, però clar, amb les coses que han passat aquest any, ara només en són dos, perquè van marxar dos companys del seu grup i no van deixar l'escó, i per tant continuen a l'Ajuntament com a no adscrits. Per tant, vostè sí que han perdut pes polític al consistori. Sí, quan les coses no es fan bé, efectivament hauríem de ser quatre consellers a l'Ajuntament, però bueno, els consellers no escrits el que tenien que haver fet era renunciar a l'escó, perquè són llistes tancades quan tu te presentes amb un partit polític, i si estan en política és perquè estaven en un partit polític. Si no haguessin estat en un partit polític, la ciutadania no els hagués escollit. Llavors el que tenien que haver fet era deixar l'acte tal i qual com van signar el pacte, i ja que d'acord amb el pacte antitransfugisme, no? Pues quan tu decideixes deixar un partit, el que hauries de fer és deixar també l'acte, perquè és la posició més còmoda, no? De dir, mira, jo deixo aquest partit, però jo continuo, no? Aguantant una cadira. I quan les coses no es fan bé, malauradament haguéssim pogut tenir dos consellers més amb nosaltres, al nostre equip, i malauradament no ha sigut així perquè les coses no les han fet bé. I això en clau interna, quins efectes té? Tenen per vostès, pels dos regidors de Ciutadans, doncs, que s'han creat al consistori? Li he de dir que no té cap efecte negatiu, perquè afortunadament són dues persones molt treballadores, implicades, i no ens fa por treballar. I, bueno, sí, si haguéssim sigut quatre consellers, probablement tindríem menys feina, però no passa res. Si hem de fer més feina de la que ens pertoca, que efectivament és el que estem fent i estem treballant moltíssim, no passa res, no ens fa por la feina, i precisament com que sabem que som dos en lloc de quatre, encara ens estem esforçant més. Més enllà de la ciutat de Tarragona, parlen del partit, parlen de Ciutadans, clar, el context general tampoc ha estat favorable. Han perdut molts escons, van perdre molts escons en les eleccions al Parlament, i també van perdre molts escons en les últimes eleccions al Congrés dels Diputats. Hi ha una sensació, pot tenir molta ciutadania, que de tenir una sensació que el partit s'està descomposant. Miri, realment això és com tot el que està passant. Vull dir, a vegades les coses pugen, les coses baixen, però això no vol dir que el partit estigui desapareixent. Vull dir, el fet que la gent digui, oh, és que Ciutadans està desapareixent. No, Ciutadans està i continua, i tenim un futur. I nosaltres aquí, des del municipi de Tarragona, estem fent una bona feina. I nosaltres els convidem a que consultin les nostres xarxes socials i veuran la feina que estem fent.
Vull dir, no és una cosa que realment sempre és molt fàcil el parlar i dir que les coses van malament. Nosaltres ens centrem a Tarragona i hi ha molta feina a fer i així ho estem fent. Doncs parlem de l'activitat municipal, parlem de Tarragona, parlem de la política municipal. Sens dubte, ara el gran tema que tenim de debat en aquestes properes setmanes és el dels pressupostos de cara al 2022. Ahir, precisament, en aquest programa, en aquesta cadira, el tinent d'alcalde responsable d'aquesta àrea, Jordi Fortuny, reconeixia que no seran uns pressupostos que agradin i que els volia pactar amb els partits d'Esquerra. No sé si han parlat amb vostès, amb Ciutadans, l'equip de govern, i si vostès tenen alguna predisposició a parlar-ne. Home, a veure, nosaltres només hem tingut una primera presa de contacte precisament amb el senyor Fortuny, que bueno, ens va reunir perquè en principi tenia que parlar-nos de pressupostos. Però és que en realitat vam sortir de la mateixa manera com vam entrar. És a dir, se'ns va fer una explicació tan genèrica que no es va entrar en el fons de l'assumpte. Nosaltres, clar, vam demanar un esborrany dels pressupostos per saber quin era el seu contingut, quins ingressos teníem pensats, quines despeses per al 2022, però no se'ns va facilitar. Llavors, clar, quan no t'estan explicant el contingut dels pressupostos, per nosaltres és com si aquests pressupostos no existeixen, perquè no sabem de lo que realment estem parlant, no? Llavors, clar, nosaltres no podem fer una valoració i ens és complicat donar un recolzament amb uns pressupostos que realment no els hem vist, no? Llavors, estaria molt bé que ens facilitessin aquests pressupostos per veure què tenen pensat fer en aquesta ciutat, perquè és una mica lamentable. No sé quan pensen facilitar-nos els pressupostos, si els volen facilitar la setmana abans del plenari, que ja veurem també, perquè tampoc tenen clar quan es convocarà un plenari per poder aprovar si és que s'aproven els pressupostos. I jo crec que bueno, el pressupost és una de les temàtiques més importants a nivell municipal i són uns temes que s'haurien de consensuar, intentar negociar. Però si a tu et diuen que els pressupostos del 2022 seran els mateixos que el del 2021, amb petites modificacions, i tampoc et diuen quines són aquestes petites modificacions, entenem que aportacions nosaltres, des del nostre grup municipal, ben poques podrem fer, no? En tot cas, vostès des de Ciutadans són partidaris, si cal, de prorrogar els pressupostos del 2021 abans que tenir uns pressupostos, entre cometes, dolents o que no agradin a ningú? És que, clar, per donar una resposta d'aquesta manera, primer hem de tenir sobre la taula uns pressupostos. I llavors, una vegada analitzem els pressupostos i veiem quins projectes tenen, si és que tenen projectes, si hi ha despeses supèrflues, llavors en podrem parlar. I llavors podrem dir si preferim que es prorroguin els pressupostos o no. Però no podem parlar sense tenir els pressupostos damunt la taula. En tot cas, vostès, com la resta de partits de l'oposició, no fa gaires dies van votar en contra de les ordenances fiscals i això, d'alguna manera, considera el govern que bloqueja la possibilitat de fer determinats pressupostos i que ha de ser, i queda d'alguna manera el pressupost queda lligat de peus i mans perquè no s'han pogut augmentar determinades ordenances fiscals. No, això són excuses. Són excuses per part de l'equip de govern perquè el que volien era incrementar l'impost de l'IBI, l'impost de la brossa. Nosaltres ja vam dir que des de Ciutadans, des d'un primer moment, que no recolzaríem una pujada d'impostos, tenint en compte que venim d'una pandèmia, que el sector de l'oci, de la restauració, de l'hostaleria ho han passat molt malament, s'estaven ofegant econòmicament, alguns d'ells inclús han baixat la persiana definitivament i només faltava ara a més aprovar la pujada de dos impostos més, però és que a més les llars familiars també, que ho han passat molt malament, que alguns han tingut que anar a l'atur, altres han estat amb ERTOs i a més ara han d'estar fent front a la pujada de subministraments bàsics com l'aigua, la llum, la benzina i només faria falta pujar aquests dos impostos. A més hem de tenir en compte que Tarragona ocupa el segon lloc del rànquing amb l'IBI més car. Si haguéssim aprovat aquesta pujada d'impostos, ens haguéssim convertit en el primer lloc del rànquing. Jo crec que aquest equip de govern hauria de tenir vergonya, perquè Tarragona hauria d'estar en el primer lloc del rànquing en oci, en cultura, en comerç, en turisme, en patrimoni, i no precisament en pujada d'impostos. O, per exemple, el tema de la brossa. A Tarragona, el preu del contracte de la brossa és un disbarat. Tenim altres municipis amb característiques similars de població, territori i distribució urbanística, com per exemple Mataró, que tenen unes condicions i un preu molt més econòmic. I és
és, no deixa de ser graciós que la CUP, quan estava a l'oposició, sempre qüestionava el contractat de la brossa i deia que volia fer investigacions pertinents per esbrinar què passava, que la quantia era tan alta. I ara que està l'equip de govern, sorprenentment, es manté en silenci i sembla que ho trobin bé, no? I, a més, ara el 2023 finalitza el contracte de la brossa i a nosaltres ens preocupa, perquè posem en dubte de que realment tinguem un proper contracte de la brossa per al 2023, perquè encara no s'ha redactat ni el plec de prescripcions tècniques. Ahir, no? Jordi Fortuny, en aquest programa i en aquesta entrevista, deia que s'estava redactant. Pues nosaltres no tenim coneixement. I parlava del 2023 com a posada en marxa del nou contracte. Doncs nosaltres no en tenim coneixement. Així tot, si és veritat que s'ha començat a iniciar la redacció, pràcticament és iniciar-se, amb la qual cosa no hi ha plecs de prescripcions tècniques. Una cosa és iniciar la redacció i l'altra tenir-los. Actualment no hi ha els plecs de prescripcions tècniques. M'imagino que per intentar de fer veure que les coses van tirant en lloc, es diu, s'està redactant, no hi ha. Una vegada s'ha redactat és quan hi ha els plecs tècnics, per tant, de moment no hi ha plecs tècnics, i la veritat és que, bueno, esperem que quan hi hagi el contracte de la brossa la prestació del servei sigui millor, perquè creiem que sempre es pot millorar, i que econòmicament els preus siguin molt més econòmics per al bé de la ciutadania de Tarragona. El govern municipal, senyora de la Fuente, considera que el fet de bloquejar per part de l'oposició l'augment de les ordenances fiscals obliga a fer retallades pels propers pressupostos sense entrar en detall de moment. Vostès coincideixen en que obligatòriament amb menys ingressos a les arques municipals d'aquest ajuntament i de la resta s'hauran de fer retallades? Si aquest equip de govern creu que la solució per al tema de pressupostos, de tenir ingressos, és pujar els impostos, tenim un problema i greu. O sigui, però molt greu. Està clar que si volen incrementar els recursos econòmics del pressupost, el que es pot fer és utilitzar el tema del remanent. El remanent es pot utilitzar. Ells sempre ficaven l'excusa, o és que el remanent sempre és inestable, és que pot ser negatiu. Sí, sí, però és que actualment el remanent, d'acord amb la llei, es pot utilitzar i és positiu. Utilitzem-lo. I després també s'hauria de revisar si hi ha despeses supèrflues, perquè el que està clar és que si tu l'excusa és hem de pujar uns impostos per tal de tenir uns pressupostos eficients, és que estan fent molt mala gestió i planificació econòmica, i aquest és el problema, que quan un equip de govern no sap gestionar econòmicament, aquí venen els problemes. I què fan? Doncs l'única opció que tenen, que és pujar impostos. Això és una gestió deficient de la ciutat, i està clar que no estan a l'alçada aquest equip de govern. D'aquí està, que els hi falta lideratge, que no tenen un model de ciutat, no tenen una planificació realment del que s'ha de fer i no tenen clares quines són les seves prioritats. És que és lamentable, sincerament. Parlant de prioritats, segurament, com dèiem, els pressupostos són una prioritat ara per debatre i intentar aprovar en aquest mes de desembre. També ara ha començat un debat, que aquest és més a llarg termini, però també clau pel futur de la ciutat i sobretot pensant en això, en la planificació. Com deia vostè, que és el POUM, el Pla d'Ordenació Urbana Municipal, després de la suspensió per part dels tribunals ara fa precisament un any. Ciutadans, d'entrada, quina postura té pel que fa al POUM, al futur POUM? El futur POUM, home, de moment no tenim esperances positives, no? Perquè primerament l'equip de govern només ens ha fet una introducció molt general sobre quina és la seva idea de quina ciutat volen, d'acord amb el nou POUM, que encara, clar, encara no han començat a redactar, no? Que ser una ciutat sostenible, una ciutat integradora, una ciutat verda, és a dir, utilitzen conceptes que són molt macos d'escoltar, però que en el que tothom podem estar d'acord, no?, en tenir la millor ciutat del món, però això s'ha de materialitzar. I com es materialitza? Amb un POUM ben confeccionat. Clar, a dia d'avui l'equip de govern encara no ha començat en la redacció d'aquest POUM i nosaltres, doncs, ho estem esperant amb candeletes, no?, realment, perquè una ciutat no pot estar sense POUM, perquè suposa la paralització urbanística de la ciutat. Sí que és veritat que ara tenim, mentrestant, les normes transitòries urbanístiques, que una vegada es publiquen al DOC, entraran en vigor, però, clar, hi ha molts problemes. És un tema complex que, a més, només disposen de 4 anys des de que entren en vigor les normes transitòries urbanístiques per poder elaborar i confeccionar aquest POUM, tenint en compte que en el POUM anterior, del 2013, que va ser anul·lat, van tardar molts anys en confeccionar un POUM. Llavors dius, home, en 4 anys es podrà realitzar un POUM en condicions i, a més, tenint en compte que l'equip de govern té la predisposició de que el POUM es pugui realitzar en 2 anys. És a dir, quan finalitzi el seu mandat, no en 4 anys. I a mi, bueno, a nosaltres ens fa una vostès mica de... Vostès ho posen en dubte. Home, sí. Aquest calendari, vull dir.
Bueno, a veure, les coses es poden acabar, però es poden acabar malament, o sigui, mal fetes. Creiem que quan les coses es fan ràpid, les coses no solen sortir bé. I un POM redactar-se en 2 anys, sí, per suposat, si el teu objectiu és acabar en 2 anys, segurament, però haurem de veure si estarà ben fet aquest POM o no estarà ben fet aquest POM, no? Ens van dir que cada mes ens anirien informant sobre el tema del POM, doncs, bueno, aquí ho esperem i que ens vagin convocant i ja anirem veient. I vostès en aquesta matèria urbanística i pensant en el futur, tenen alguna prioritat o algun punt que consideren que és essencial i que hauria d'entrar i que s'hauria de preveure en aquest pla d'ordenació urbana municipal? Home, creiem que la ciutat sempre ha de créixer, no es pot paralitzar i, a més, hauríem doncs, de veure quins temes s'haurien de treballar. No? Nosaltres estem esperant primer que el govern ens expliqui les seves propostes i què tenen intenció de fer i a partir d'aquí nosaltres ja veurem, no? Perquè nosaltres, clar, no som els que governem, amb la qual cosa no els hi farem la seva feina, però sí que és veritat que quan ells ens comencin a presentar els projectes i les idees, lògicament nosaltres des de l'oposició farem la nostra feina i si no ens agraden les idees o els projectes que facin, nosaltres estarem allí per manifestar. No? Com ja hi ha altres idees que estan per la ciutat o que estan fent i que no compartim. Vostès com a grup municipal i com a formació política en els darrers mesos han insistit bastant en el problema de la inseguretat. Consideren que la ciutat presenta un nivell d'inseguretat gran. És per vostès ara una prioritat, un tema capdalt en clau tarragonina? Sí, per suposat. La inseguretat a Tarragona s'ha incrementat molt. I aleshores, perdoni, què falten? Policies? Què falta? A veure, el que falta són policies de proximitat, falta més Mossos d'Esquadra, més Guàrdia Urbana, i a més, les càmeres de videovigilància, nosaltres sempre ho hem estat reclamant i ara bueno, estem contents de que l'equip de govern per fi ens hagi escoltat, no? I que s'hagin instal·lat algunes càmeres per la part alta, però no només per la part alta. S'haurien d'instal·lar càmeres de videovigilància des de Ponent fins a Llevant en els punts més conflictius de la ciutat, no només en una determinada zona. Perquè sí que és veritat que hi ha membres de l'equip de govern que discrepen una mica amb el tema de les càmeres de videovigilància, però veiem que per fi doncs, han entrat en raó, per dir-ho d'alguna manera, i ara estan apostant per elles, perquè les càmeres de videovigilància són mesures que serveixen com a mesures preventives per identificar les persones que han comès doncs, algun fet o algun presumpte delicte i, a més, també serveixen com a mesura dissuasòria. I són necessàries, perquè quan veus que s'estan produint robatoris, furts, agressions, ocupacions il·legals, violacions també inclús, doncs és que les coses no estan anant bé i per tal cal reforçar aquesta vigilància. Que per cert, estem esperant a veure si d'alguna vegada comencen a instal·lar-se les comissaries de proximitat a Ponent, Llevant o Sant Pere i Sant Pau, com han estat dient que ho farien i que de moment no ho han fet. I necessitem comissaries de proximitat per començar a adoptar les mesures que siguin necessàries per garantir més la seguretat en la ciutadania. Tenim els barris de Ponent, que l'altre dia van convocar una concentració precisament per aquest tema. Se senten abandonats en aquest sentit i és normal, no?, per tots els esdeveniments que en els últims mesos estan succeint a Tarragona. Mm-hmm. Hem parlat de seguretat, hem parlat d'urbanisme, hem parlat de pressupostos, d'economia. En general, políticament, vostès, que estan en una posició radicalment contrària a la de l'actual govern de la ciutat, com valoren políticament aquests, per exemple, 6 mesos d'aquest govern format per Esquerra Republicana, Junts i la CUP, que a més és un govern netament independentista? La veritat és que en fem una valoració negativa, realment, no? Perquè, per exemple... perdoni, per qüestions nacionals o relacionades amb, no, o sigui, amb la política independentista per qüestions... o per la gestió municipal? Exactament, per les qüestions municipals de la ciutat de Tarragona, que és on nosaltres estem. Nosaltres, o sigui, jo li estic parlant des del punt de vista de la feina que estem fent, que és a nivell municipal. Uh-huh. I per suposat que no estan fent una bona gestió, perquè, per exemple, hi ha hagut molts problemes amb el tema del carril bici. Si van a preguntar al carrer Pere Paramartell, als seus veïns, els veïns estan molt enfadats. Perquè, clar, ells a ningú
que ningú de l'equip de govern els hi va preguntar si ells volien un carril bici que passés pel seu carrer. Nosaltres creiem que quan un equip de govern està governant, el que ha de fer és escoltar la seva ciutadania, perquè no hem d'oblidar que es governa pels ciutadans i, per tant, s'ha de fer allò que es consideri més convenient. Nosaltres... Per tant, perdoni, abans de fer un carril bici, consultar la ciutadania per on per els veïns i veïnes per on hauria de passar aquest carril. Per suposat, quan es governa una ciutat has d'escoltar els teus ciutadans. No pots fer el que tu creguis convenient, no? I nosaltres ja ho hem reiterat en determinades ocasions que s'ha d'escoltar. I des de l'equip de govern se'ns va dir alguna vegada, el senyor Nadal, per exemple, que home, és que no es pot escoltar a uns quants veïns d'un determinat carrer de la ciutat. Per suposat, és la feina d'un equip de govern. Escoltar a tots els ciutadans, ja siguin d'un determinat carrer o de tota una ciutat. S'ha d'escoltar a tots. Perquè aquest carril bici està tenint molts problemes pel que fa... perquè es troben que hi ha zones de càrrega i descàrrega. O quan les persones estan pues, en el seu pis, surten del pis i se'n van a buscar el seu cotxe... En el seu pàrquing s'estan trobant problemes. O, per exemple, a l'avinguda Marquès de Montoliu, al tram del carril bici, que en aquesta avinguda hi ha una vorera molt ampla en la que podria passar perfectament tant el ciutadà com el carril bici. I en lloc d'això, doncs resulta que bueno, el carril bici passa per la calçada, eliminen un carril de circulació, s'han eliminat moltes places d'aparcament, però... contradictòriament, en el tram de la plaça Imperial Tàrraco, el carril bici, en lloc de passar per la calçada, sí que passa per la vorera, no? A més, s'ha estat dient que, per exemple, el fet de que ara puguis anar des dels barris de Ponent fins a la platja amb patinet elèctric, deien que, des de l'equip de govern, que això solucionaria tots els problemes d'embussos i d'aparcament que hi ha a les platges. Home, a veure, sí que pot ser que hi hagi 3 o 4 persones joves que agafin el patinet i se'n vagin a la platja. Però nosaltres entenem que aquest equip de govern no van a la platja o bé no tenen fills, perquè està clar que quan tu vas a la platja generalment portes el parasol, si vols passar-te pues, unes quantes horetes i si vols quedar-te a dinar portaràs la teva nevera, portaràs el menjar, és a dir, aniràs carregat. O sigui, com et desplaçaràs a la platja amb un patinet elèctric? És que no té sentit. Llavors, des d'aquí demanem a l'equip de govern que el que ha de fer és fomentar més el transport públic, de tal manera que hi hagin línies que estiguin ben connectades, tant en els barris com al centre de la ciutat, per poder anar a la platja. No? I estan a favor del carril bici educatiu? A veure, nosaltres... Però està mal dissenyat, segons vostè? Sí, a veure, des de Ciutadans recolzem la mobilitat sostenible. Creiem que és una bona iniciativa. Però quan tu vols implantar en una ciutat una mobilitat sostenible, tu has de tenir els recursos necessaris per poder-ho implementar de manera excel·lent, de manera òptima, i prendre exemple d'altres municipis, com per exemple Barcelona, que en temes de mobilitat sostenible pues, tenen una excel·lència en aquest tema. Està molt bé tenir idees i voler implantar coses, però s'han de fer bé. No pot ser que estiguin sortint aquests problemes que estan sortint. Per acabar, senyora de la Fuente, i tornant al partit, a la política de partit, vostè no fa ni encara ni un any que és regidora de l'Ajuntament. Recordem que Lorena de la Fuente és treballadora municipal, és funcionària de l'Ajuntament de Tarragona, però està en política institucional des de fa menys d'un any. I tenim un any i mig de mandat per davant. Sí. Es presentarà a les eleccions del 2023? Això és una qüestió interna de partit. Això ho diuen tots, però vostè té ganes o no? Això no depèn de mi, depèn de... És una qüestió organitzativa interna del partit i dels afiliats. Però vostè està contenta de l'experiència? Sí, jo estic contenta. Jo sempre dic que estigui on estigui, sempre dono tot el que... O sigui, al màxim, sóc una persona responsable i sempre sóc molt compromesa i m'implico molt sempre allà on estic, no? I jo estic contenta, efectivament, de realitzar la tasca que estic realitzant. Ciutadans es presentarà en solitari a les eleccions municipals del 2023 a Tarragona? Nosaltres no pensem ara mateix en el que passarà d'aquí a les eleccions municipals. Encara falta un any i mig i en política és molt de temps, amb la qual cosa nosaltres, de moment, continuem treballant en el dia a dia i quan ja s'acostin les eleccions municipals ja començarem a fer el que el partit ens digui, no?, respecte a les campanyes. Però hi hauria la possibilitat de participar en una coalició amb altres formacions polítiques? Nosaltres som Ciutadans, és un partit que no té perquè, o sigui, nosaltres no...
no tenim la necessitat d'unir-nos amb uns altres partits. És Ciutadans, si no deixaríem de ser Ciutadans i cada partit té la seva ideologia. I acabo, també en clau del 2023, encara que no li agradi parlar perquè falta molt. No, és que no m'agradi, és que tampoc li puc dir res, no, però, perquè d'aquí un any i mig falta molt encara. Falta molt, però li preocupa l'entrada de l'ultradreta, dels partits d'ultradreta a l'Ajuntament de Tarragona? No, en aquesta vida hi ha molt poques coses que em facin por. I la por sempre limita i és molt dolent anar amb por en aquesta vida. Si tu tens unes fites i uns objectius, has d'anar ara per aquells objectius i te trobaràs pel camí, el que et vagis trobant, però això no t'ha de parar mai, has de continuar sempre. Doncs així acabem. Lorena de la Fuente, portaveu del grup municipal de Ciutadans a l'Ajuntament de Tarragona, gràcies per repassar amb nosaltres l'actualitat política municipal, els principals trets, i també per parlar en clau interna d'aquest any tan intens i tan mogut que hi ha hagut a Ciutadans aquí a la ciutat de Tarragona i en general. Moltes gràcies, molta sort i que vagi molt bé. Moltes gràcies. Fins la propera. Lorena de la Fuente, la portaveu del grup municipal de Ciutadans, avui la convidada al Bon Dia Tarragona.